Ja comencem. Bé, bona tarda, estem a la sala Rossinyol. Una vegada més, una inauguració més d'aquí a la fotografia. I avui inaugurem l'exposició de l'Ester Pérez Gordo, que d'alguna manera, jo tinc aquí una mica de xocolata, potser que la llegeixi. És un artista que està iniciant-se dins del món artístic de la pintura. Ella ve del món de la fotografia, la seva fotografia era el que ella feia, però des de fa un temps va agafar aquest camí que va reemprendre, perquè ella ja pintava abans havia pintat, i va reemprendre un estil molt personal. Aquest estil que avui presentem, d'aquestes imatges, d'aquestes figures, d'aquest conjunt de persones que omplen les seves teles. I nosaltres estem molt contents que aquesta exposició primera individual seva la podem fer aquí a Sant Cugat, a la sala Rossinyol, al seu poble, on ella viu, i per tant això penso que és un goig per tots, per ella, per nosaltres i per tothom, i pels que podeu estar aquí i tota la ciutat que podrem gaudir d'aquesta exposició. Apostem sempre per nous valors, i ella és un nou valor d'aquests que creiem en ella, pensem que el que està fent té molt mèrit i té una iniciativa personal molt marcada i aquí estem amb la seva exposició. Aquesta exposició t'he de dir, això és important, que aquesta forma part d'un projecte impulsat pel Gremi d'Arts de Catalunya, de Vies d'Art, del qual som membres, i han encetat un programa especial dedicat a les dones artistes, dones a l'art. Llavors ella, com a representant i per la sala Rossinyol, és una que participem en aquest projecte. Això és per Catalunya, vol dir que així com ella està aquí, hi haurà altres pintores en altres llocs de Catalunya que estan dins del mateix projecte. Bé, comencem aquesta temporada amb ella, la primera exposició, no serà l'última, aquesta és la primera, però serà l'última. Per tant, aquí anirem evolucionant la seva obra. I res més. A més, em toca dir-vos que tenim aquí al meu costat a la Núria Balcells, una violinista professional, amiga de l'Ester, i que serà la que ha demanat que li faci la presentació de la seva obra. Per tant, jo ja he dit el que havia de dir, ara tot a parlar. Molt bé. Gràcies. Primer de tot, molt agraïda a que l'Ester em demanés fer-li la presentació pels nostres 40 anys d'amistat que tenim. Ens vam conèixer aquí a la parròquia de Sant Cugat i com que fèiem el mateix camí cap a casa, doncs la música ens va unir perquè totes dues estudiàvem piano i va ser a través de la música que vam començar a establir una relació que ha continuat fins al dia d'avui. Com ens ja ha presentat l'Ester, porta 20 anys sent fotògrafa, ha fet fotografia industrial, ha fet moda i sobretot també molt de retrats, que quedeu-vos amb aquesta paraula perquè enllaça tot el que veurem ara. L'Ester és una persona senzilla, molt elegant i molt perseverant. Aquesta perseverància jo crec que ella quan alguna se li posa al cap, com una formigueta, va fent, va caminant i sempre tots aquells projectes que es proposa els aconsegueix, com aquesta exposició que, com a santcugatenca, per ella és tot un luxe poder estar aquí. I a part, va ser durant la pandèmia que va començar a pintar. No és que la pintura no l'hagués tocat abans, perquè ja havia fet algun curs, però en aquell moment té un impuls de mostrar el seu interior a través de tot el que veureu ara. Per l'Ester, que justament en parlàvem l'altre dia, és un motiu, és un pas, és un camí de meditació, de reflexió, de trobada amb ella mateixa i molt interessant perquè a través de la seva obra l'estic coneixent, també en un altre àmbit, després de tants anys, m'explicava que realment aquestes imatges li venen quan somia, quan camina pel carrer, quan està cuinant, quan fa coses del dia a dia, de cop i volta li ve una imatge i es posa en el seu taller de pintura i comença aquest traç. Un traç que jo trobo que té una personalitat increïble. Jo diria que seria la pintora del romànic del segle XXI. Sí, perquè són unes figures que amb molta senzillesa i sense volum ens estan arribant als sentits. I també aquesta mostra de colors, aquesta combinació que fa entre aquests colors primaris i contrastats amb els colors secundaris ens dona una frescor molt autèntica. I llavors em quedaria
Fixeu-vos amb les mirades que tenim aquí. Jo veig una mirada com de nostàlgia, com de tristesa, però justament l'altre dia, llegint el llibre de l'alegria de Dalai Lama i dels Desmond Tutu, deia que la tristesa és un pas per arribar és un pas el més directe per arribar a l'empatia i crear la solidaritat. I jo crec que l'obra de l'Ester ens està mostrant aquesta solidaritat, o sigui que malgrat hi hagi l'individu forma part d'un grup, i crec que és una mirada absolutament positiva cap a un món que a vegades ens pensem que és un món decadent, però jo hi veuria un punt positiu, després en parlem, si estàs d'acord, d'aquesta unió. I fixeu-vos que a les seves pintures, a la seva obra, no hi ha estampats, és tot molt llis, inclús les cares són neutres, tenim aquests colors grisos que realment està englobant que són humans, un col·lectiu com podria ser qualsevol de nosaltres. Llavors, a través d'aquestes grans mans, són un escalf, una abraçada, una manera d'encabir aquest conjunt de gent que s'ajuda uns als altres. I després ja cap a més a aquests finals de la seva obra, com veureu a baix, hi ha cares sense rostre. O sigui que és un anonimat perquè realment el que ens fa visibles no és el rostre, sinó és el gest, és la comunicació, és la respiració, són molts indicis, moltes altres coses que fan que ens puguem comunicar amb les persones. I a més, ja per acabar, perquè suposo que teniu moltes ganes de veure l'exposició i la seva obra, jo diria, i realment t'ho dic, és molt, molt difícil per un artista crear un segell propi. I l'Ester ho està aconseguint, perquè realment porta molts anys amb aquesta manera de veure la seva pintura i continua dia rere dia i ha creat una obra realment molt genuïna i tal com és ella, amb molta senzillesa, transparència i molta força. Espero que us agradi. Una presentació molt ben feta i ara ella... Jo no podia haver fet la Núria ha dit tot el que havia de dir, ha dit increïble, sí, encara estic al·lucinant perquè no sabia el que anava a dir, la veritat. I estic molt feliç, la veritat, que estigui aquí també. Us vull agrair a la Sala Rossinyol, a Ignasi, a Victòria i Carme, perquè m'han donat aquesta oportunitat que posar el meu poble no m'ho podia pensar mai. Vull dir que el dia que vau venir a obrir l'obra i em vau dir que sí i tal, jo és que ja ha passat un any i estem aquí ara. Vull dir que estic molt contenta. Us agraeixo a tots per venir i tinc ganes de que veieu l'exposició i em pregunteu si voleu i anem veient i ja està. Molt bé. Sempre la Marina faci una pregunta, si hi ha alguna ella s'ho pot fer. Ara, si algú la vol fer, encara que a ella no li agradi el tema, la podeu fer. Podeu fer una pregunta. No, jo us proposo, com que ara veurem l'exposició, doncs estem parlant, parlem amb exacte, tu a Petit Comitè i jo encantada. Deixem-ho allà. Molt bé. Sí, bueno, ja hem acabat la introducció i ja està. La propera.